que intentarem trobar és això, el màxim de rastres, i abans si podem saber quina és la quantitat d'animals que poden viure en el parc natural. Vale? El que li deim biodiversitat, eh? El sabiondo. I res, ara començarem el camí per l'itinerari i acabarem a la platja. I vull que tots m'ajudeu, eh? Jo ara he fet una volteta per veure quatre coses, perquè dic, no anirem, eh? Però anem a l'aventura, eh? A veure què trobam. Navego també d'unes lupes, per si trobem coses molt petites o restes d'insectes, eh? Perquè voleu que tot val, eh? Vale? Els rastres poden ser restes d'animals morts, poden ser, doncs això, ja veurem que hi ha coses per aquí, hi ha òlibes i mussols, i normalment quan mengen animals, tornen a regurgitar, eh? Arrojan el menjar que no poden digerir. I això té un nom, que ja ho veurem, si és que en trobem, eh? I les podrem desfer per saber què és el que mengen, eh? És superguai, bon dia, Marta. Vale, jo. Si teniu cap dubte, si trobeu tal cosa, penseu que som en un parc natural, hauríem d'intentar no fer gaire mal als animals, ni molestar gaire. Tot el que trobam, jo vos ho mostraré, i la idea és tornar-ho a deixar on l'hem trobat. Perquè ja vos explicaré que encara que siguin restes d'animals morts o petjades i tal, ho hem de... perquè tothom hi pugui gaudir. D'acord? Una altra cosa també serà important, quan entrem a l'itinerari, com que a més ara és la primavera, hauríem de fer una xerrada molt fort. Ho hauríem d'intentar. Penseu que ara tots els ocells estan fent nius i estan criant. Vale? Si trobam nius, primer me deixareu que jo miri, abans si estan ocupats, perquè penseu que cada any fan els nius nous, eh, els ocells. Per tant, si veig que són nius antics, sí que els podrem agafar per veure, fins i tot com els han fabricat. I pel material que tinguis niu, en teoria jo intentaré dir-vos abans quin animal ho pot ser. Ali, no? Doncs anem a redossa, anem a ombra. Doncs vinga. I començar a escoltar. Sí, ja podem anar cercant, eh? I penseu que tota aquesta informació, la gent d'Espart Natural, hi fa feina amb això. Vull dir que moltes vegades amb els rastres podem saber l'abundància dels animals, que són animals que moltes vegades són nocturns, eh? Heu vist aquí en els dibuixos que hi ha ratolins, que hi ha mar, que hi ha erissons... I normalment de dia s'amaguen, eh? Perquè vostè tenen por. Sí que podem trobar tortugues, eh? Molt bé, perquè penseu que aquí estan criant les fotges, les ànades i els cans amb la olor, les poden, a part de poder-les espantar, perquè penseu que els cans per instint tenen ganes d'agafar ocells. Eh? Per tant, aquest itinerari que és per veure ocells i com més a prop millor, no m'us interessa, és per natural ha decidit que millor hi ha altres llocs per passejar els cans que no aquest itinerari. Eh? Que diuen que la van dues primers, perquè penseu que abans que arribés som a Menorca no n'hi havia d'aquestes, eh? Molt tantes, hi havia una de gegant, com a les Galàpagos, així, de gegant. Però se va extingir, eh? Perquè van treure una cabra, però abans no... Aquesta, en teoria, va arribar amb els primers humans, eh? Amb les barques, i segurament des de Sicília, perquè els hi han fet anàlisis, eh? Els hi han mirat la sang, i han vist que són les mateixes tortugues que hi ha a Sicília. I van arribar amb els primers humans, i sabeu per què? Què feien amb les tortugues? Les posaven dins les barques, perquè penseu que aquesta gent que va arribar a Menorca era molt aventurera, eh? Es fotien dins la mà i podien estar mesos dins la mà cercant noves illes o nous espais per poder muntar sa família. I les tortugues era carn fresca, perquè les tortugues, no sé si ho sabeu, però són de Sant Freda i poden estar mesos sense menjar. I queden vives. I què feien? Cabassos enormes de tortugues i sabien que durant 2 mesos tenien carn fresca. Perquè la carn de tortuga és comestible. Nosaltres ja preferim el pollastre, però penseu que els primers humans que van arribar a Menorca la van emprar per poder sobreviure a la mà. Doncs aquí hi ha molta informació, eh? Voleu seure? Voleu seure tots? Plen de cebre. Estem en cert i secs? Vinga, aneu a seure aquí, que ho veureu més bé. Aquí tenim. Les pinyes noves, eh? Això és una pinya que encara té pinyons a dins. I per què estan tan protegits? Perquè no se'ls amaguen. Vale? Perquè penseu que els pinyons són un aliment per molts i molts animals. Però només uns quants són capaços de treure's menjar. Hi ha un ocell, que aquí a Menorca no el tenim, que té es bec així com una tisora, eh? I que l'empra per obrir ses pinyes
i agafar espinyó que està aquí dins, que és molt petitet. Que ara mirava, vam, si poguéssim obrir. Però és que són tan durs. Hauré de fer de rata, no? No, però no entenc, no tinc ses dents de rata. Però bueno, aquí dins hi ha espinyons, que són molt petits, eh? I que a vegades, amb un pot de sort, dies d'aquests com aquests, quan s'obren, els veus sortir d'aquí dins. I tenen com una ala, una pallufeta petita, que els permet volar. Perquè penseu que els pins, per néixer, han de menester sol. Si cauen a ombra, els pinyons no poden néixer. Veureu que aquí, quants de pins petits veig naixent? Jo no veig ni un, eh? Ara al sol en podem trobar calcuns, que són molt petitets, bueno, tenen la cua aquesta, en forma de gua. Quina més informació podem treure? I com s'ho fan les rates? Pues això, eh? Rueguen. Aquí veiem una que va començar, passa que va trobar que no hi havia prou pinyons i la va deixar. O s'ha de plantar perquè va passar gent. Perquè aquí el que podeu veure, exacte, veus? Com els van ruegant i amb ses dents els van traguent. Aquella és fàcil. Sí, aquesta està més seca. Perquè també penseu que això podem sebre quin... Mira, heu vist la pallofa aquesta que vola? Sí. Pues això és el mecanisme que empren, bueno, ara ja no volarà, ja veig què fan. És el mecanisme que empren per dispersar sa llavor. Perquè als pins els interessa que sa llavor caigui ben enfora. D'on són ells? Això és escargol, que mostra tantes, menjat per un tort. Què més cosetes? Així, es fas color, ja podem sebre l'edat de sa pinya. Aquestes pinyes tenen més d'un any. Aquestes que estan cremades pel sol. I aquestes són noves, amb aquest color marró. Poden quedar en terra, poden quedar en els arbres, eh? Veus que moltes pinyes d'aquestes que tenim aquí dalt en els pins ja són vees. No són ses pinyes noves. I ses pinyes noves són el que cerquen ses rates, per menjar. I com les poden arribar a deixar? Doncs mirau, ben peladetes. I veus quina quantitat de rates que tenim aquí a l'espart. Passa que són nocturnes, Ara de dia en veurem ben poques. I són nocturnes perquè... Ho sabeu per què viuen de nit? Perquè no... Perquè mos tenen por en altres, sí. I tenen por als animals que se les poden menjar. Però hi ha una au, rapinyaire, que es va adaptar a viure a les nits per poder menjar les rates, que són les òlives. Que després mos atracarem a un arbre que li agrada molt per dormir, abans hi trobem restes del que ha menjat. I aquestes? Sí. Aquestes això, són molt velles i, com veus, s'han quedat a mitges. Moltes vegades hi ha tanta pinya que no se les acaben. Comencen a ruegar i perquè s'espanten o perquè troben una pinya molt més grossa. Però penseu que tot això ara volarà. S'obren i surten les llavors i volen, perquè germinin molt tan fora. Una altra adaptació que t'espí, per això en tenim tant aquí, a la Mediterrània, és que a aquestes pinyes els agrada el foc. Vull dir, penseu que aquestes pinyes guarden els pinyons i quan hi ha un incendi, s'obren. I després de l'incendi poden tornar a néixer per recuperar. Per això després que hi ha un incendi, normalment surten molts i molts de pins. Perquè hi ha molta llavor aquí enterrada que està esperant a que els hi arribi el sol. Perquè si no, tots els arbres que van creixent per aquí davall, perquè això és un cosí d'espí, però veig que el fruit ja no és... Això és ser vivo. Sí, molt bé. I vam trobar, mira, aquí hi ha un de fruit. Veus? I les xivines ja fan un fruit diferent, ja no fan pinyes, sinó que fan un fruit perquè se te mengin els ocells. Mira, aquí hi ha una de verda. Que són xafes com la gent. Bueno, és escosida, ginebró. La xivina no se'n treu, però... Aquí hi ha una pinya. Ah, però aquesta és d'espí, Doncs penseu això, que les xivines... Són parentes dels pins, però ja es van adaptar a aquests ocells, perquè penseu que els pins només es reprodueixen pas vent, Es polen, no van a saber d'agafar la mel, i agafen el polen i passen a l'altra flor, sinó que només es dispersa pas vent. Perquè penseu que els pins ja hi eren quan hi havia dinosaurios aquí a la Terra, fa molts i molts milions d'anys. I en canvi les xivines són un poc més modernes, o la mata que teniu aquí darrere. Aquestes ja aguanten i poden viure a ombra, Doncs sí, molt bé. Hosti, molt bé. Està sec, està mort, no crec que germini, però vale. Això per sabreu has de posar amb aigua i si s'esfonsa és perquè encara es viu. Si sura és que és mort. Perquè aquí hi ha entrat aire.
penseu que les llavors normalment no tenen aire. I percebre si són bones o no, les poses dins aigua i si cauen... Això a vegades es fa també amb els ous de gallina, per saber si són bons o no. Les poses dins aigua i si són bons s'enfonyen, perquè no tenen aire. Serrates normalment, serrata sarda i serrata vulgar, que en trobarem calcun, fan unes bolles molt grans amb un forat enmig. I en canvi els ocellets, aquest, què penseu, que és vell o que és nou? Vell. Idò, molt bé. Així l'agafaré per mostrar-ho, però després el tornarem a posar. Vale? Mireu quina passada. Bé, ara vos mostraré, sí. I això, pel tipus de material, això segurament és un buscaret. Que és un ocellet molt petit, que té cap negre amb ull vermell. És buscaret de cap negre. Té, ara vos el deixaré tocar, si voleu. I veiem que no hi ha... Perquè hi ha altres espècies d'ocells que posen pèls. D'animals, de ca, de moixos, de mar, de lo que trobin. O fins i tot, les primaveres que vos hem mostrat a Caixaniu, els fan amb verdet. Amb musgo, que es diu en castellà, amb esverdet, fan es niu. Aquest tipus de niu, ja vos dic, o és de pardal o és de buscaret de cap negre, que pas tamany i sobretot per on està col·locat, perquè penseu que els pardals els agrada criar les cases, eh? I sabeu per què i no en els arbres? Perquè també s'agulen molt bé el mar. Molt bé. I a més, que sabeu si els pardals caminen en terra o fan bots? Fan bots, eh? Molt bé. I això vol dir perquè antigament, abans de viure amb els humans, vivien a les roques. Els pardals, en teoria, venen de Palestina, que és quan es va començar a cultivar, perquè ells menjaven blat, el gra. Quan els humans van començar a cultivar blat per fer pa, els vam escampar, van venir amb nosaltres per tot el món. I per això ara viuen a les cases, perquè és com si fossin roques. Un anam a veure l'Albufera? Vinga, però primer vull que toqueu el niu. Ara com és vell, però penseu que no fan... Cada any fan el niu nou, sabeu per què? Perquè ells també tenen paràsits, tenen puces, paparres... I si cada any empressin el mateix niu, els pollets que viuen aquí dins agafarien totes les puces i totes les paparres que estan aquí esperant. Ara aquest com és molt vell no té res, no passeu cap pena. Però penseu que aquesta manera d'evitar que els paràsits, naltros mos dutxam, mos passam sa pinta, pels polls, ells el que fan és que cada any fan una caseta nova, un niu nou. Té, si el voleu anar passant. I veus com han cosit amb el bec, les cues. I però ara va agafar una tortuga i no va fer pipí. Sí, antigament les marques eren, se serrava, penseu que la closca no els hi fa mal, són com els nostres cabells, No tenen nervis i aleshores els hi feien marques aserrades aquí i un codi. I tenen sempre les mateixes plaques i per tant els hi marcàvem en aquesta closca, en aquesta placa, en aquesta i en un codi. Una retxa era 1000, la primera, després 0002, 003 i així les marcàvem. Ara els hi posen amb un rotulador indeleble aquí sota un codi. Hem modernitzat. O fins i tot, al principi també els hi posaven unes plaques, com unes anelles, però vam veure que els hi molestava. I no... Però hi ha moltes encara que podem veure aquí unes marques i era el codi per veure la identificació. Mira, que surts. Penseu que també antigament, veus aquesta paret que separa? Això era per retenir els peixos, Sí, perquè aquí hi havia molta llisa. I penseu que les barques de bou, quan no podien sortir a la mà, en les graues venien les llisses de l'Albufera, venien aquí. Penseu que aquí dins hi ha tot un sistema de corrals fets amb paret seca, anaven acumulant el peix, anguila i llisa. Penseu que anguila aquí a Menorca no és gens valorada, aquí venien molta gent de Mallorca a agafar anguila. O fins fa pocs anys que es pescava anguila, es duen a Delta de l'Ebre i a Mallorca, perquè aquí és un peix de fang que no s'ha valorat mai. Però les llisses es pagaven, als anys 20 es pagaven a 10 reals el tros de peix, vull dir que feien bastant de negoci. I tots aquests corrals era per això, per controlar per on passaven els peixos, per poder-los pescar. Això d'aquí, que es diuen incisius, les pales, en arrossegadors, hi ha dues coses interessants. Primer, el color aquest taronja que té, que també ho tenen quan es viu, que això jo me diu que no és un conill, però podria ser un conillet petit, és una rata. Perquè un ratolí penseu que és la meitat. Penseu que a sol hi has de posar la pell, els músculs, i el cap és més gros del meu escrany. Què més? Podeu veure que tenen
les dues pales de davant i després tenen els queixals, eh? No tenen les dents aquí enmig com d'altres. I les pales, lo interessant és que creixen tota la vida. Per això els hi diuen rossegadors, perquè tot el dia rueguen, eh? I els hi han de créixer perquè si no els perdrien, eh? De tant de ruegar, perquè penseu que mengen molta llavor, molt de fruit sec, i han de menester que creixin sempre. Cosa que també feia la cabra que hi havia aquí a Menorca, antes, però bueno. Res més, aquí teniu el forat on hi ha l'ull, les òrbites oculares, i no sé si els voleu mirar de prop. Vale. Una cosa curiosa que la serrata fa un dubte d'aquí en l'esparral, no? Exacte, en l'esparral és molt més sòlid. I penseu que tant serrata, que és un mamífer, com esparral, que és un ocell, venen dels rèptils, eh? Passa que no és molt difícil trobar cranis de sargantana. I mos falta la mandíbula inferior, eh? La mandíbula de baix, abans hi trobam qualque crani que entengui. Hem de mirar les dents. Veus aquesta dent? Sí. Que punxa molt. I falta tot esmorro. Sí. No. Una ratata? No. Jo so, diria que és d'arissó. D'insectiu, sí. D'arissó. Perquè veus les dents que tenen molta punxa. Això és típic dels insectius. No sé si heu vist que la rata les tenia molt planes, les dents. Sí. O si en trobem de punyido, de tots els que són rossegadors. Les dents són bastant planes. És així d'ample i és així de gran, que a vegades es veuen travessar la carretera. Són molt mals de veure, perquè tenen molta oïda i molt d'olfacte i fa 3 hores que ja m'ho han sentit, que si hi havia qualcun... Això és molt important, per veure tots aquests animalons és interessant no anar a 40 persones i sobretot fer molt de silenci. Però a Menorca són bastant ximples, vull dir que som, comparat amb altres bandes, no és difícil, que tu estiguis tranquil·let allà en silenci i que t'acregui un mar o t'acregui un mostel. A més, els mostels normalment són molt curiosos, se te queden mirant. I penseu que els mars és molt fàcil de veure si han menjat fruita. Perquè penseu que els mars aquí a Menorca mengen molta fruita. Veus que aquí, per exemple, hi ha una llavor. Que ha passat pel ventrell i porta molt d'escolta, però això segurament és de la verge. I ara, si estiu, començaran, quan mengen rem, veus les llavors de rem a les cagades. I després mengen fruita. Això és una alerta, molt bé, però aquest està en flor. Ara fa fruita a l'hivern. Però què és el que podem veure? Què és tot això? Molt bé. Molt bé. I què ha menjat aquest mar? Però que és molt fàcil a les merderades de mar, a les cagades de mar, sabre què és el que ha menjat. Perquè fan la digestió molt ràpid. L'interessant d'aquests escarabats és que no poden volar. Penseu que molts escarabats la closca de damunt la poden obrir i tenen ales. Però aquests les tenen soldades i s'han quedat aquí aïllats a Menorca i s'han fet una espècie diferent. I aquesta només viu a Mallorca i a Menorca. No, no passa res. Les formigues fan un poc de pessigots. Sí. Això antigament era platja. Passa que ara veus aquest color, d'aquesta olor, esclatassant. Això és arena en matèria orgànica, les espues dels arbres, però penseu que això antigament era platja. I poc a poc, que no sé si sabeu, però l'arena ve de la Posidònia. Però bueno, això és una altra història, ara quan arribem a la platja és aquí també. Molt bé. Quina bona olor, m'encanta. Emma, estava davall de l'escorxa. Emma, mira. Mireu què han trobat aquí. Mira, hi ha la mandíbula inferior. Mira, ha tingut sort, perquè això normalment s'ha perd. Mira, Ethan, mira, un altre crani. I abans hi ha dos mateixos. Ja s'ha de clar, eh? Xapa, molt bé. Podem veure, sí. Mira, ja és molt bé. Xapa. Aquest encara té ses dents. Bueno, aquests d'aquí els ha perdut, quasi tots, però aquí... Però veig, és de conill, però veus el que te deia, la forma aquesta de l'os aquest orbital. Les rates el tenen molt més finet.
Mira, anem a la platja, ara. Penseu que encara que no us sembli, som bastant higiènics. Veniu. Ah, sí, doncs van treure, van netejar tot. Per això no heu de passar pedra. I sabeu, per què té la placa de plàstic, aquesta centrada? Veus que tot és de fusta, però que és forat, té una placa de plàstic? Sí. Per què ho tinc fet? Perquè poseu, és molt important el tamany del forat. Vale? Perquè les primaveres són uns ocells que hi caben aquí dins. Però si el forat es fa més gran, podrien entrar rates sardes... Mira, això són restes del niu de l'any passat, suposa. Sí, perquè és com a verdet i ploma. Sí, sí. Això és que els fan net cada any. Com us he explicat, els ocells exacte, fan els nius i no el tornaríem a emprar. Si entressin dins el forat i veguessin un niu antic, no emprarien els nius. Per tant, els buidam i per ells és com si fos un forat nou. Però mira, aquí es veu molt bé les restes, que és molt diferent. Empra pèls i verdet. Musgo, per fer esbatlem. I això és el niu de l'any passat. I restes de plàstics, és curiós, Plàstic n'hi ha per tot. Bueno, de la camiseta, llana... Però sí, això és un niu de primavera. Lo del plàstic, perquè les rates sardes i les rates no rueguin el forat per poder entrar. Vale? Perquè si no, què passa? Que com heu vist les restes de pinyes, hi ha tanta rata aquí en Espinades Grau que no deixarien que les primaveres fessin el niu. Que estem sentint, Bueno, això que se sent és un pinçà. Això és un pinçà. Si trobéssim unes cagades, podríem saber de què. Però això normalment són conills, Però aquest forat tan petit el pot emprar una sola. Aquí hi ha una serra. Per passar l'hivern. Bueno, penseu que a Menorca no hi ha cap serra verinosa. Se sents que tenim... Ara m'agrada l'ortuga! Només ho seguen si l'agafen i l'emprenyen molt. Hola! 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 Vinga, anam. Té un, dos, tres, quatre, cinc... Crec que ens havia molxat una pedra. No te'n vagis a partir dels 15 anys ja creix molt a poc a poc. Veus que les retes són molt juntes? Però aquesta no tenia 30 anys, vols? Però la deixem-me la puesto. Super bona idea. Vale, espera, que està un puesto molt amagat. Aquí dalt. Una cosa, tio. Tot són més grans, Aquesta jo trobo que la més antiga tenia 105, 103... Mira, te pots juntar amb ell, que en té més. Prou, ell en té 4 o 5. Ara què hem de fer? Ara, amb molt de carinyo, per no rompre els ossos, hem d'anar desfent la gròpila, abans que surt. Poc a poc. I després al final, qui se vulgui fer net les mans, duu un poquet d'aigua. Però ja us he dit que això està totalment desinfectat, Mira, això ho teniu que obrir, Poc a poc, molt poc a poc, perquè hi ha ossos i hi ha pell. Poc a poc. S'ha posat els ossos, així com una figuera. Ara que l'ha trobat. A cada una, els ossos com trobar. Que no duen. Que se menja, es fa oliva. Tenim que anar trobant aquí. Sí, ja n'hauríeu de separar. Sí, n'hi ha una de petita. Poc a poc, allò. Sí, n'hi ha una de petita. Heu de separar. Abans sou capaços de veure que us ho separeu. No separeu els ossos, no, mira. Què és això? És igual. Molt bé, sí, sí. I doncs això ho has d'anar desfeguent i que tots us quedin dins la safata. Perquè els pèls segurament amb els vents són durats. No, això... Ara estem investigant què mengen les òlives. Aquí podem posar els ossos que els anirem banyant millor. Sí, sí, sí. Aigua per desfer-les un poc. Què fem? Què fas? Jo què dic, no? No, si un pastet... No heu de passar cap pèl. Mari, si se rompen els ossos... Hi ha aigua de... Hi ha aigua de... Hi ha aigua de...
No, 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 no. No, no, no. No, no, no. Ah, bueno, la baixeta de... Mira. De tant de ratllar. Molt bé, eh? Ei, molt bé, són de com vas, eh? Mira. Té persones, esteu? Oh, guai. És rata. És rata. Què té de diferent? No rompis. Quan de recollits allà cada una? La posició en tirar-ho, això, no? Això sí que sols aquí, no? Exacte, no? I aquí també és un sobre cosa gran. Una? Què és això? Què s'ha de menjar? Què és això que s'ha de menjar? Això allà, però jo crec que és una cua. Això és givent, no. D'aquí? De volum de verta blanc. De què? És un os, és una cua. Ah, sí, ho posen damunt de fer-ho. Tres coses aquí. Una berruga. No, deixa això, aquest. Estem mirant altres coses. Hola, mira. Sí, ho va fer neto o no sols aquest? Clar, més dents, separa-la. Tu vols córrer? Això no és per córrer, mira quanta trobes aquí. I què podem trobar aquí? Mira això, què he trobat aquí? Normalment no se la menja, però són... Què és això? I ens agafen, que morint, que se maten. Quines aquestes? Perquè no són rossegadors. Això és una vèrtebra. Això és la cama. Cama? No diria si són les cames de davant o de darrere. Això jo diria axis, jo trobo que és la part de darrere d'escoll. Aquesta seria, aquí ja arribaria escoll i aquí comencen les costelles, saps? La clavícula, jo crec que aquí és on va... Bueno, d'aquí, d'aquí a darrere. Molt bé, totes són separau, eh? Aquí és la cartolina. Aquesta cartolina no és clara, no? I és la plana de cartolina dins. De part dalt no... Mira, ells estan allà i en teoria es ven o... Tal vegada estan més arredors, eh? També saps que és això, Givert? Això d'aquí? Pèl. Pèl de s'animar. Té molt de pèl. Saps que llavors és pèl? Jo que tinc un plec. Ara, saps què sembla? Sí que ho és, un os. És un os, és el que vull dir. Menja en tots els ossos.